Amics i amigues, he vingut a passejar al Mobile World Congress. Això és l'entrada del Mobile. Aquí és on la gent fa el check-in per entrar, on has de presentar, haver presentat ja tota la informació de Covid i de més, i portar mascareta superprotegida. Si no, no entres. Ara no és hora punta, per això he vingut a aquesta hora, a veure què ens trobarem. No em digueu que no mola. YouTuber. Diuen que aquest any seria estrany per després de la pandèmia i que hi hauria menys gent, aproximadament la meitat d'assistents, uns 60.000, però Déu-n'hi-do la genteta que hi ha per aquí, Congrés de mòbils, Aquí uns tios pujats, aquí a la fira. Bé, això té relació amb realitat virtual, el metavers i tot plegat. Si no sabeu de què va això del metavers, ja feu tard. Això és una fira que no està pensada pel públic en general, sinó que és una fira més aviat pensada pel món professional. I aquí hi ha reunions secretes que no veu ningú, que hi ha acords de milions i milions d'euros, de dòlars o del que sigui. Hi ha espai dels estands que són privats, tant si tens una reunió o t'han convocat o una invitació. Sempre hi ha espais pels VIPs, sempre. Ei, què tal? Com estàs? Mobile bé o no? Això és un sí? La gent em mira raro perquè vaig amb un pal de selfie. És acollonant, perquè fa uns anys tothom hi anava, però ara mateix jo crec que sóc l'únic. De fet, jo diria que ni els asiàtics porten els pals de selfies, que sempre era més típic. N'he vist un amb un pal de selfie. Mireu, mireu. Són les 10 del matí. Què faig? M'espero? Doncs mireu, bé que s'ho passen, Aquí, movent els cotxets, deu tenen una càmera al davant i des d'allà els governen. Bé, això no... Mira que és gran la pista, Mireu, muntanya russa. Avall! Hosti, hi ha ventiladors perquè tingui la sensació de l'aire, Brutal. Mare de Déu! Realment és molt gran el Mobile, Si no mai heu vingut, no ho feu, perquè us cansareu molt. No, és broma. Realment és una fira immensa, molt més del que us pugueu imaginar, i en un sol dia no la tens tota vista. Hi ha molts pavellons, molts metres quadrats, i realment és complicat de poder-ho veure tot. Tampoc ho vols veure tot, perquè al final hi ha pavellons sencers de coses que potser no t'interessen o que no entens. Per exemple, jo què sé, gent que fa cables o peces concretes pels ordinadors i pels mòbils. Si no és el teu tema, entrar en aquell pavelló és bastant avorrit. En canvi, hi ha altres pavellons més pensats pel divertimento, on hi ha una mica d'atraccions. Aquí hi ha una noia ballant, no amb gaire gràcia, la veritat. Saps que t'està mirant molta gent, ella va amb ulleres, però esclar, flipa, pot ballar aquí enmig. Doncs aquest és l'espai destinat a les empreses catalanes. Ens han muntat un bon xiringuito, aquí a Catalunya. Escolta'm, Digital Catalonia, tu. N'hi ha unes quantes i, escolta'm, són projectes que pretenen, doncs, que algú els compri la idea, no? Aquí és qüestió de vendre la moto i a veure què passa. Union, aquesta gent són catalans, Linking Realities. Aquesta gent s'ha atrevit a fer el meu avatar pel metavers. Fixeu-vos, en aquest clauer hi ha el meu avatar del metavers. Flipeu! Union, catalans, tu, d'aquí. Iep! Ei, què tal? Doncs estic intentant fer un nou amic, però em dóna una mica de mal rotllo. Suposo que he jugat massa a videojocs i jo aquí veig un làser ràpid, I jo vaig totalment desarmat. Per tant, el deixarem passar. Security, doncs escolta'm, endavant tu. Vinga, bona tarda, Doncs és molt interessant estar per aquí, a més aquests dies que s'apropa el 8 de març i veure, ostres, la quantitat de dones que hi ha, crec que cada any n'hi ha més. I és una gran cosa perquè les dones podem aportar molt al món tecnològic i ens falten dones que s'interessin per aquest món. Doncs aquí a l'estand d'Android de Google Play presenten el Wear OS, que és el sistema operatiu integrat als telèfons. I curiosament donen uns pins com aquest, i són de coses de Barcelona. Aquest és de Gràcia, hi ha una guitarra i a mi em fa molta gràcia. Deixeu-vos de Play 5 i mireu això. Nosaltres hem començat a posar el focus en dones de tecnologia que estan creant a Catalunya amb l'art. I per tant, tenim gent com l'Alba Corral, tenim gent com l'Anna Carreras, hi ha gent que fa difusió com la Gina Tos, que tu la coneixes bé, i, ostres, tota aquesta quantitat de dones potents hem d'ajudar-les a que es vegin i es visibilitzin i que siguin una mostra perquè les nenes vegin que això és interessant i que aquí tenen un camí per córrer.
Entrarem aquí, són uns jardins que aquí la gent doncs, passa l'estona, està aquí prenent la fresca. Fixeu-vos que xulo, un espai, The Salesforce Garden. Aquí hi ha gent assegudeta, la mar de bé, una cerveseta, xerrant. Mireu, aquí venent la moto, molt bé, noi, ànim. We are here at the Salesforce Garden. Salesforce, we do a lot of stuff for students around, for NGOs. A lot of them, they provide free training, licenses for free, so the software industry is booming. Have a look at salesforce.org. Thank you. Aquí hi ha el Media Village, que és on hi ha tots els periodistes. I aquí dins doncs, hi ha instal·lacions amb internet per poder connectar i la tira centenars de periodistes fent reportatges, muntant vídeos, enviant... És una bogeria. Durant tota la setmana del Mobile i abans, inclús després, hi ha una cobertura brutal pròpia aquí al Mobile World Live, on estan retransmetent durant tot el dia entrevistes, conferències, informació. Al Mobile cada dia fan una revista totalment portàtil, veieu? Revistot que flipes, amb totes les novetats del dia anterior. Cada dia una. Doncs la veritat és que estic bastant rebentat, M'he assegut un moment, a més aquí fora et pots treure la mascareta, aquí en aquests patis que tenen, i cansa molt. Caminar aquí al Mobile és una bogeria. És a dir, hi ha tants metres, a més, fas allò que cansa més. Sabeu que allò que vas parant i arrencant, doncs no me siento les piernas. Aprofitem perquè així no hem de caminar tant. Mireu, coses de la vida, Catalonia, Spain. Doncs aquí tenim l'estand de la Mobile World Capital, Sabeu que som la capital mundial del mòbil? Doncs aquí tenim l'estand que ho representa, què sembla? Per fer el taller que sigui més efectiu, no?, amb aquesta gent. Aquí, quan estem pensant en els usos... Potser alguns no us ho penseu, però realment el mobile és molt important per Barcelona i per Catalunya. Ara parlava amb una persona important del govern i em deia que realment s'ha notat molt, que torni a haver-hi vols internacionals, els hotels i demés. Els que hi estigueu posats segurament ho veureu claríssim i els que no, confieu. Confieu perquè això és un tipus de turisme, per dir-ho d'una manera, perquè és negoci, que gasta, que fa servir diferents serveis que no fan servir els que fan balcòning, diguéssim. I això mou diners i al final, ens agradi o no, hem de viure. Hi ha molts negocis, no tan grans, perquè hi ha gent que diu no, és que els hotels m'és igual, d'acord? Però la gent que porta a menjar als hotels, la gent que fa serveis allà, tot el món del transport... Amics i amigues, som a un pavelló important. El 4 Years From Now, una sèrie de startups que venen a vendre els seus productes en aquests petits estants i a buscar inversors, oportunitats, mentors, tot tipus d'interessos per les seves petites i super noves empreses. Fa molts anys que dura, és una gran iniciativa, són estants molt petits, per tant el que preval aquí no és que portis un gran estant amb grans atraccions, sinó la teva capacitat de convèncer una altra persona. Allò que us dic sempre, saber parlar, saber explicar, saber seduir. Private Meeting Lounge, què deu ser això? O sigui, aquí hi ha Investors Corner. És un espai que permet a les startups, aquestes del 4 Years From Now, parlar amb diferents inversors de cara a fer algun tipus de negoci. És molt interessant aquest món de les startups, però certament també us he de dir que la gent ho mitifica molt. Una startup bàsicament és una empresa que comença i això, els que ho hem tingut, és molt complicat, és molt dur. Malgrat tinguis un bon producte, malgrat creguis que ets bo, malgrat tot el que vulguis, el món és molt difícil, has de lluitar molt, has de tenir moltes capacitats i al final saber-te adaptar al que va sortint, al que va passant i aprofitar tot el que trobis a favor del teu producte, del teu projecte i lluitar. Startup és lluitar. I això? És per anar a la lluna o...? Full equip, un jetpack, vés a saber. Hi ha pavellons especialitzats en diferents països.
diguéssim, on hi ha estants de diferents països que mostren, doncs, normalment, veus, aquí cadascú són petites empreses, en aquest cas de Gran Bretanya, que presenten els seus productes. Però clar, l'esforç de venir al Mobile, una empresa petita sola, és complicat. I per tant, si com a país crees un estand, allà t'hi pots acollir. De fet, els de Catalunya ho fem i de molts països també. El Mobile tanca a les 7 de la tarda, però són les 5 i aquí comença a desfilar tothom. És l'horari europeu o de la majoria de països del món que a les 5 ja pleguen veles. Per tant, aquí, d'aquí poc, no quedarà ni el tato. Si heu vist el vídeo fins aquí, sóc fan vostre. Ara només us queda una cosa, subscriviu-vos al canal. Pau Font, Mobile World Congress, Barcelona.